No hagi tingut res a veure en tot aquest procés per intentar arribar a una consulta, que no podia ser consulta, que va ser un procés. Si no hagués sigut, anava a dir, per part dels Consells d'Unió, s'hagués pogut fer tranquil·lament. Home, no. El paper d'Unió en tot aquest procés és molt important. Per tant, no estic culpant, no estic posant la llufa a Unió. Vostès es van saltar a la torera l'acord que hi havia entre partits per posar d'acord en què es feia en el